Hola a totes i tots. En este vídeo, per al nivell C1 de valencià, explicaré què són les perífrasis verbals i quins tipus tenim. Primerament, començarem per definir què és una perífrasis verbal. Bé, diríem que és la unió d'un verb auxiliar que aniria conjugat i que, per tant, m'indicaria el temps, el mode, la persona i el nombre. I també una perífrasis verbal està formada per una forma no personal, que podria ser un infinitiu, un gerundi o un participi, evidentment amb un sentit o una finalitat conjunta. Per tant, una perífrasis verbal està formada per un verb auxiliar i una forma no personal. A continuació, veurem els tipus de perífrasis verbals que tenim. Primerament, hem de dir que tenim perífrasis verbals d'infinitiu, gerundi i participi. Les perífrasis verbals d'infinitiu, evidentment apareixerà un infinitiu, i tenim aquelles que tenen un valor incoatiu, com per exemple anar a més infinitiu. Podríem dir la frase anava a dir-te-ho ara mateix. En aquesta frase veiem clarament la perífrasis verbal anar a més infinitiu, però atenció, perquè si es fixeu està en passat. Això demostra que en present no és correcta aquesta construcció. És a dir, jo no puc dir, per expressar una acció immediata, vaig a contar-te una cosa, sinó que he de dir ara et conte una cosa o ara et contaré una cosa. Per tant, aquest tipus de perífrasis verbal, anar a més infinitiu, sols és correcta quan va en passat, tal com hem dit en l'oració anterior. Anava a dir-te-ho ara mateix. Un altre amb valor incoatiu tindrien començar a més infinitiu, com per exemple començava a estudiar la lliçó. Després tindríem les que tenen un valor d'obligació. Aquestes les estudiarem en un altre vídeo, ja que necessiten un poc més d'atenció. Després tenim amb valor reiteratiu, com per exemple tornar a més infinitiu. Tornaren a contractar-la. Amb valor d'intencionalitat, com per exemple voler a més infinitiu. Com per exemple tenim ahir volem acabar aviat. Amb valor de probabilitat, seria la construcció deure més infinitiu. En aquesta construcció, deure més infinitiu, hi ha moltíssima gent que li posa la preposició entre el verb deure més l'infinitiu, i no és així. D'acord? És deure més infinitiu, per a coses que no sé segures. Per exemple, quina hora és? Deuen ser les 5. També és important que heu de saber que no podem utilitzar ni el futur ni el condicional per expressar aquestes coses que no sé segures. És a dir, per exemple, jo no puc dir quina hora és? Seran les 5. No, seran les 5 no, he de dir deuen ser les 5. O, per exemple, en condicional, serien les 4 de la vesprada quan va vindre a ma casa. Serien no. Hauríem de dir devien ser les 4 de la vesprada quan va vindre a ma casa. Després passaríem a les perífrasis verbals de gerundi, que són les que tenen un valor duratiu o reiteratiu. Amb valor duratiu tenim les construccions trobar-se més gerundi, com per exemple es troba dormint, estar més gerundi, com per exemple està dutxant-se, i passar més gerundi, com per exemple et passes la vida menjant. I les de valor reiteratiu tindrien, per exemple, anar més gerundi, com anem tirant. I per últim, tenim les perífrasis verbals de participi. Diríem que són les formes compostes del verb i la veu passiva, evidentment, però també hem de destacar així aquelles que tenen un valor de conseqüència, com per exemple tindre més participi, com per exemple tens acabat el jersei, i quedar més participi, com tot ha quedat aclarit. D'acord? I fins ací seria el primer vídeo de perífrasis verbals, en què vos he definit què són les perífrasis verbals i els tipus que tenim en valencià. En el segon vídeo estudiarem que necessiten més atenció les perífrasis verbals d'obligació, veurem quines estructures són correctes i quines no ho són. Per tant, vos espere en el pròxim.